Bé, nosaltres estem d'acord en que se sol·liciti aquesta informació. El que m'estranya és que vostès no ho sabien, vostès no acaben de caure del cel. Són els seus companys, alguns dels quals estan així, els que permetiren aquest acord, i els seus companys en la Generalitat Valenciana els que permetiren també aquest acord. Vull dir, així ningú ha caigut del no-res. Resulta evident, i crec que ha quedat prou clar, que això es va produir una desafecció en primer lloc, és a dir, va perdre la qualificació del terreny, es va produir amb posterioritat una venda directa, ho ha dit, i això ho coneguem tot, i vostès deurien conèixer amb major profunditat perquè van ser els mediadors o els que així ho van permetre. I per tant, el que nosaltres volem com a Ajuntament és saber per què s'ha produït aquesta desafectació i aquesta venda directa, si nosaltres com a Ajuntament teníem alguna possibilitat de dir alguna cosa que no van ser utilitzades evidentment per vostès l'anterior legislatura, i si se pot revertir en el cas de que se puga jurídicament, nosaltres en tot cas el que manifestem és el nostre desacord en que part del patrimoni de Xativins ha passat a mans d'una empresa privada, per molt que la Generalitat Valenciana tinga aquesta potestat.